El PSC-PSOE de Menorca ha celebrat avui migdia al Castell l'acte de presentació de les candidatures al Parlament i al Consell Insular. El cap de llista per a Menorca, l'executiu balear Marc Pons, ha presentat un equip on el segueixen Pilar Carbonero i Damià Borràs com a números 2 i 3. També Susana Mora repetirà candidatura a la presidència del Consell de Menorca, acompanyada de Miquel Company, Bàrbara Torrent o Pep Pastrana. Tots dos han encoratjat una militància eufòrica pels resultats de les eleccions generals a continuar fent feina per aconseguir les valies dels 8 municipis de l'illa i revalidar els resultats pel proper 26 de maig. Mos marcam l'objectiu de reeditar govern, de fer possible la consolidació d'un projecte de 8 anys, avalats aquests 4 primers per tota la feina de Francina Armengol en el govern de les illes. Aquesta passa compromesa amb Menorca, una passa valenta, una passa entregada. Un equip en el qual, com deia en Héctor, en el cas de la seva presentació de llista, i me faig seves paraules, ningú va de relleno.